Molt bon dia, ets l'Antonio i el Toni, formeu part de la plataforma Stock Mostra Comercial. En primer lloc, moltes gràcies per voler parlar amb nosaltres, perquè dintre de la societat de Sant Feliu tenim moltes inquietuds a veure del vostre moviment que teniu en redes socials, i ens hem trobat que molts veïns i veïnes no saben què està passant exactament amb la vostra plataforma, i tenim molta curiositat per saber què ha passat, què volen fer, perquè entenc que això és de titularitat particular, però hi ha un problema de que volen fer una cosa que no esteu d'acord, els veïns i veïnes d'aquest centre de Sant Feliu. Si vols explicar-me com va començar tot això i què ens van trobar. Bueno, això va començar ja motivat quan es va començar a realitzar l'ensoterrament, l'enderroc, diguem-ho així, de les edificacions que hi havia aquí a darrere nostra, va començar-se a fer d'una manera ja molt poc correcta, perquè hi havia bastantes cobertes o molt d'espai, més de 1.500 metres quadrats d'amianto. Això ja ens va preocupar als veïns perquè vam veure que la forma que ho estàvem fent no era gaire correcta, es feia els caps de setmana, precisament dissabtes i diumenges, precisament quan l'Ajuntament no tenia gaire control amb el tema, fins que vam denunciar el fet. Al denunciar el fet van començar a intervindre actuacions tant de l'Ajuntament com de l'àrea de treball i seguretat de la Generalitat de Catalunya, i efectivament va veure tota una sèrie d'incidències que no eren gaire correctes. Acabat això, ens vam preocupar per saber quina era la voluntat i què és el que es volia fer ben bé amb aquest solar. Llavors van començar a demanar informació a l'Ajuntament. Tot això va coincidir amb la decret de la pandèmia del mes de març. Amb això l'Ajuntament es va allargar, que no podem donar, que si la informació, que si sí, que si no, que si mira, que si pandèmia, que és molt difícil, que no pot ser perquè estem tots confinats, tota la pesca. Perdona que t'interrompi. Jo entenc que quan comença un enderroc d'una propietat és perquè ja hi ha un projecte, hi ha una intenció de fer alguna cosa, o sigui, no d'arribar a una cosa sense tenir preparat ja el que hi ha previst fer, no? Efectivament és així. La normativa exigeix que quan es produeix un enderroc s'ha de presentar prèviament a l'Ajuntament un projecte d'allò que futurament es desitja que es faci. Això és el que autoritza amb una llicència a banda al fer el possible enderroc. Però no deixa de ser una definició de projecte que pot variar amb el termini de temps. Que hi ha una intencionalitat d'edificar alguna cosa? Sí, però no tenen per què definir el detall del que el poden fer. Senzillament diu, hi ha un projecte de construcció i per això demanem l'enderroc. Això és normal, tradicional, lògic i natural. Vosaltres, els veïns d'aquí, Toni, us trobeu que veieu que hi ha una actuació dintre d'aquest solar, que comença l'enderroc i voleu saber què volen fer. Efectivament, és el que volem saber. Demaneu informació a l'Ajuntament per veure i què trobeu de resposta des de l'Ajuntament, que us expliquen, què volen fer. Primera banda, precisament el senyor Antoni i jo mateix ens vam dirigir a l'Ajuntament personalment i vam demanar una entrevista perquè ens interessava saber com quadraven les edificacions existents, concretament amb aquest edifici que us estic indicant, amb els patis de llums i tal i qual. Ens van donar una mica d'informació, sembla que quadraven bé, però no ens van parlar en cap moment del que pensaven fer, ni sòtanos, ni tal i qual. Llavors van començar a demanar la informació via mail, perquè no hi havia una altra manera, dirigint-se a l'Ajuntament i via instància, i no sabem com, però accidentalment, cap a finals de març, primers d'abril, ens va caure a les nostres mans el projecte bàsic del que volien fer. Segurament un error comès per alguna persona que ens ho va fer arribar i ens va arribar a les nostres mans. Això ens va alarmar. Quan van començar a veure que efectivament es feien uns edificis per a Eugeni d'Ors, un altre edifici per aquí a Laureà Miró, i que es parlava de dos sòtanos. Un sòtano, primer, comercial, i un altre sòtano d'aparcament. I a més, la finca que us indico aquí davant, que és també propietat del mateix promotor, de la mateixa empresa o del mateix particular que ha comprat el solar, allà estava i hi ha 500 i pico metres quadrats. Això ja ens va començar a espantar. Van dir, ostres,
Això ens provocarà problemes de mobilitat, problemes de tranquil·litat, problemes de sorolls, problemes de seguretat, de contaminació tant acústica com a contaminació general, i a més tenim els espais dels col·legis que es tenim aquí molt a la vora, i això, inseguretat total en carrers, que teòricament ja són plataformes uniformes que en teoria haurien de tindre prioritat el peató més que la circulació. I això ens va alarmar. I a partir d'aquí és quan van començar a moure les històries. I va arribar a tindre una primera reunió a començaments del mes de maig amb l'Ajuntament, que ens va rebre precisament a l'edifici de l'Ajuntament que estaven desmantelant per les obres que estan realitzant. I aquí vam demanar a la regidora, la senyora Mireia Aldana, que es definís si ells estaven per aquesta intenció o no estaven per aquesta intenció. Llavors ens va dir que se li havien de donar uns dies perquè es pogués definir, perquè ens pogués dir alguna cosa als veïns. Això va resultar que posteriorment ens van convocar a una nova reunió que es va fer també a l'edifici de l'Ajuntament. I en aquella reunió ja va ser una trampa la que ens van preparar tremenda des de l'Ajuntament, perquè ens vam trobar, lògicament, un arquitecte de l'Ajuntament, Joan Carles Vamos, el senyor Rafael Bellido, el cap del Departament d'Urbanisme, la senyora Lídia Muñoz, alcaldessa, i la senyora Mireia Aldana. Però ens trobem allà amb el promotor, amb l'arquitecte i el teòric explotador o l'empresa explotadora del subterrani. Nosaltres no volíem una reunió amb els promotors, no, volíem una definició del nostre Ajuntament, de l'Ajuntament que nosaltres hem triat i que hem decidit, no volíem enfrontament. Allò va anar francament molt malament. Perdona que t'interrompi. Entenc que suposo que igual ho van fer amb bona intenció de que qui millor que explicar aquest projecte que els promotors de l'obra, no? Vull dir que potser, tot i que pugui ser no representatiu en el sentit que tu demanes una reunió amb l'Ajuntament i no t'atén l'Ajuntament, sinó te posen una reunió amb tercers, no? Vull dir, exacte. Aquest va ser el primer problema. Nosaltres demanàvem una reunió amb els nostres representants, que són, lògicament, el consistori municipal. No volíem volíem que el nostre consistori ens donés el posicionament, la situació i que ells pensaven o desitjaven. I ens van trobar al contrari, amb uns senyors que no coneixien de res, que molt natural i molt lícitament estaven defensant els seus interessos. Però no era això el que demanàvem. El que demanàvem era la definició del nostre consistori. La idea, Toni, una pregunta. A què us oposeu? Vull dir, la intenció, què volen fer aquest solar, exactament? Anem a veure, aquí ens oposem a diverses coses. La primera que ens oposem és senzillament, això és una zona qualificada com a zona 12, vol dir casc antic. El casc antic, segons el Pla General Metropolità, té unes normatives i aquestes normatives el que volem és que es compleixin. Punt i problema. No li volem absolutament cap mal a cap persona, ni a cap entitat, ni a cap societat, ni a ningú. Sinó nosaltres el que estem mirant senzillament és defensar els nostres interessos, els interessos de la ciutadania i els interessos del sector i del barri on som. I una mica, lògicament, el tarannà de cada dia de lo que és aquest sector i de lo que és aquest barri. Llavors, errors tremendos. Primer, segons el Pla General Metropolità, és edificable amb una profunditat edificable i una alçada reguladora. Concretament, aquí és edificable en planta baixa més 4, amb una profunditat, si no recordo malament, de 16 metres en 50. Per la banda d'Eugeni d'Ors és edificable en planta baixa i un pis i també en 16 en 50. Amb això no ens oposem ni molt menys. Es fa un subterrani, efectivament. Diu la normativa que el subterrani serà per aparcament, endreços o construccions o elements del propi edifici. En cap moment es parla d'espai comercial de cap mena, ni molt menys, segons el Pla General Metropolità. Segons el Pla General Metropolità, si realment es pogués fer una superfície edificable de comerç, hauria de tindre 600 metres màxim o bé crear un edifici exclusiu per comerç.
no és el cas. No és el cas. I amb això és que estem totalment en desacord amb el plantejament i la forma d'entendre que té no el consistori, diguéssim, l'equip de govern municipal i alguns tècnics. I és el que estem defensant. Estem defensant els interessos del veïnat, del comerç i del tarannà de cada dia. Ja prou complicat és el carrer Joan Batllori, prou complicat és el carrer Les Creus, cada dia, com per complicar-ho més i fer-ho més difícil, que és el que estem intentant evitar. La intenció d'aquest monstre comercial, com li heu anomenat vosaltres, és un comerç de quin tipus? Ens parlen que des de l'Ajuntament ens diuen que és un comerç de proximitat. Un comerç de proximitat amb un solar com ara aquest, de 2.300 metres quadrats, que ens poden dir que serà o no serà tota la venda al públic, que si hi haurà magatzems, espais de caixes i tal. Perdó, 2.300 metres quadrats, més l'edificació del costat, que hi ha 500 i pico metres quadrats, ens anem a quasi 3.000 metres quadrats. Això dir-li que és un comerç de proximitat, francament, no té sentit ni té lògica. És una superfície que, perquè us feu la idea, representa 5 vegades, o quasi bé 6, el condis que tenim al carrer de les Creus. Amb els mals que hi ha, això provoca, multipliqueu-la per 4, per 5 o per 6. Entenc que és un comerç d'alimentació. Bàsicament d'alimentació, però el que ens han dit, el senyor que es va presentar a la reunió, és d'una cadena que el seu nom, no sé si el puc inventar o no, és Consum, i sí, diuen que són productes de proximitat, de comerç, amb el qual no acabem de creure perquè és una superfície molt bèstia. Per què no s'arriba a un punt... O sigui, tots estem d'acord que vosaltres esteu a favor de que hi hagi edificacions, que hi hagi Ni a favor ni en pisos contra, i tal. ho respectem. O sigui, principalment és l'oposició a aquest centre comercial d'alimentació, que és on veieu que hi haurà més problemes. I per què arribem aquí? Vull dir, per què arribem aquí? No ens hem trobat abans per poder explicar, o que l'Ajuntament us pugui explicar quina és la intenció i intentar arribar a un acord, no? De dir, mira, escolteu-me, que hi ha aquest problema, que vosaltres veieu aquest problema, però hi ha aquesta solució tècnica que potser no sé. Nosaltres no hem de donar solucions tècniques. Les solucions tècniques les ha de donar el que promoveix l'obra i per això tenim uns serveis municipals que es deuen als interessos de la població, dels quals tots els veïns de Sant Feliu mantenim perquè miri i vigili aquestes qüestions. Nosaltres no som la inspecció de ningú, això en primer lloc. I segona cosa, el motiu és que vam presentar el dia 3 de juny, el dia 26, 27 de juny unes instàncies, el dia 4 de setembre unes instàncies i després s'han presentat, per una altra banda, 260 instàncies més 106 instàncies que es van presentar el dijous. Hem demanat la participació de la síndic de Greuges perquè està darrere de tot això, però a dia d'avui no ha sigut contestada ni una. Per escrit no hi ha res per escrit. En una de les reunions que es va tindre fa aproximadament un mes, concretament al Palau Falguera, una reunió que va fomentar el grup socialista i vam estar els representants dels veïns i l'equip socialista faltaria més, es van adquirir també per part de l'equip de govern de l'Ajuntament uns compromisos. A dia d'avui, 14 de novembre, no han estat complerts. Ens preocupa molt l'opacitat, l'amagar la informació, la poca transparència i la poca sensibilitat local que té l'equip de govern i els tècnics. No entenem que no ens donin més explicacions on s'intenten fer veure el què, el com i per què. Jo crec que això no és lògic en el sentit de si hi ha algun problema a la ciutat i els responsables polítics, que són els que ens representen, els hi ve una problemàtica veïnal que els hi amoïna una qüestió en concret, home, s'ha de donar resposta, no s'ha d'amagar res. Vull dir, al final, mira, s'ha de fer això. Vosaltres us amoïna això, doncs hi ha aquesta resposta tècnica, no? Vull dir, no sé, haurem de preguntar per què no es dona
també estem en un temps que és tot molt difícil en quant al tema d'informació, en el sentit de protecció de dades. Això entenem que és de titularitat particular o hi ha uns promotors i potser tota aquesta informació no la poden facilitar. Però bueno, jo no acabo d'entendre això, de que si hi ha un problema el que hem de fer és seure en una taula, intentar... Arribar a una solució, evidentment. Sí, però l'Ajuntament es nega. El que parlàvem abans, transparència, les coses sobre la taula i senzillament, deies molt bé, amb la dificultat que ens trobem des del mes de març, que la gent estigui mobilitzada i accionant de la manera que s'està, realment hi ha un interès real i una preocupació real. Jo no sé com no ho veuen, hi ha un interès, hi ha una preocupació, d'acord, real, sense cap mena d'interès, real. Per favor, parlem-ne, són els nostres representants estan per escoltar-se i per donar-se una sèrie de raons. I en tot cas, sí, no, defensar els interessos d'aquells que representen, entenem. Intentarem parlar amb ells, que ens expliquin la versió de tot aquest procés, d'això que s'ha portat a terme, i els demanarem que ens expliquin una miqueta en quina situació es troba aquest projecte, què és que ens explica l'Ajuntament de tot aquest problema que li plantegeu. Molt correcte i molt dignament, són molt lògic que es doni les seves explicacions. El que nosaltres estem molt clar que els que ho vivim cada dia i ho estem visquent ja fa molts anys, som nosaltres. Qui ho sabrà més que el que ho pateix? El dijous passat, per exemple, al carrer Eugeni d'Ors, la policia municipal estava col·lapsada del trànsit al carrer. Carrer semipeatonal, un desastre, cada matí, o sigui que no és... O sigui, enteneu que si fan aquesta superfície i augmentarà... Els trailers per càrrega i descàrrega per abastecer el magatzem, mare meva, serà això terrible, eh? Sí. A més, que hem de tindre en compte que hi ha una qüestió molt clara. Si a la superfície comercial, o avui que es fan moltes compres via online i tal, doncs la gent pot fer les compres via online. Vol dir que aquí hi haurà furgonetes contínuament sortint per repartos i tota la pesca, més els camions que abastiran a la superfície comercial, més les petites furgonetes que estan servint contínuament a l'espai comercial. Només el que tenim ara al carrer de les Creus, això ja comporta 2-3 camions diaris i de l'ordre de 38-40 furgonetes cada dia. Imagineu-vos això multiplicat per 5 o per 6. És que és inassumible, inassumible. I a més, tenint en compte que és un accés de col·legis i escoles bressol, però important, com és el Col·legi Nadal i com és el Col·legi dels Pares. És que amb uns carrers estretíssims, com el carrer de l'Àlvaro, com el carrer de les Creus, que no sé com s'ho volen fer, com no vinguin a servir les coses amb helicòpter, parlem, intentem posar-nos d'acord, intentem mirar el què, mirem una altra possibilitat, sisplau, defenseu el poble. Molt bé. Moltíssimes gràcies, Antonio, moltíssimes gràcies, Toni, per la vostra opinió. Intentarem donar llum a aquesta foscor d'aquest projecte, intentar parlar amb ells i que ens expliquin des de la perspectiva municipal, des del govern, intentar parlar amb ells, a veure si ens poden atendre i si ens poden explicar què hi ha darrere de tot això i sobretot intentar arribar a acords per intentar donar llum a algú que no veieu sortida. Que s'ha de decidir. Que s'ha de decidir i que s'ha de prendre una decisió. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies per la vostra opinió. Agraït Molt bé. i bona nit. A disposar.